Il·luminem el Nadal, digui'm. Melcior, Gaspar i Baltasar, que necessiteu 3 vestits. Ostres, perfecte. Quan els necessiteu? A veure, que prenc nota un moment. Pel 5 de gener, tot preparat. Vinga, adéu. Majestats, hola, que ja tenim tots els vestuaris preparats. Els portarem a l'Àtrium com cada any, Sí, el 5 de gener. Perfecte.